Si hem arribat fins aquí és principalment per la força de la gent. A veure, els catalans sabem qui ens ha portat fins aquí. Estem donant a conèixer el món una manera de ser nostra, que ens agrada, no? Som gent pacífica, som gent que som molt tranquils, molt democràtics. És un procés festiu, quasi. El més entranyable per mi és tot el tema de les consultes populars no vinculants del principi, no? Vull dir, poder va ser la primera expressió que va canalitzar àmpliament. I crec que estem en un moment que és fruit d'una decepció, no? Com has mencionat a l'Estatut, una decepció vinguda de les esperances que se'ns van donar, no? Vull dir, clar, t'han agafat, t'han enganyat, t'han tallat les ales i a sobre t'han ridiculitzat. Clar, a partir d'aquí és quan ho hem vist, no? La gent diu, però què és això? Vull dir, ja no és el que era, és que m'estàs prenent el pèl. El moviment sobiranista de dia d'avui no el nodreixen els independentistes que ho eren l'any 2000. I hi ha molta gent que, això, no? Que avui votaria sí i segurament, no sé, no ha parlat mai català a casa seva o no sé, o no ha sapigut mai què era el pi de les tres branques o no ha sentit mai la paraula països catalans, també. Bé, que hem de ser conscients que a nivell històric també té molta importància, no, tot això. Evidentment que ha de ser un exemple per molts altres territoris oprimits i que també puguin dir la seva. Ostres, tant de bo passés amb moltes altres coses, no? El que dèiem abans, no? De quin país tindrem l'endemà de la independència si s'hi arriba. Doncs, ostres, tant de bo tinguéssim tot un moviment com el que hem tingut en el cas sobiranista per trencar moltes altres coses.